Les portes del mercat de l'Olivar guarden ara una obra d'art, el que sorprèn... No l'havia vist todavía. Fantàstic, eh? Però que agrada a clients i treballadors. Me gusta mucho. Me parece bonito y original, porque además cuando la gente viene a comprar así lo puede ver y yo creo que es algo que lo van a valorar. Està molt bé, perquè així com entres aquí, vens cap aquí, veus el sol. La veritat és que sí, que és guapo. Muy original, muy llamativo y alegre. Joan Aguiló ha posat les pinzellades de color al mercat amb un mural d'uns 100 metres quadrats a l'interior de l'edifici. Aquest es pot gaudir en tranquil·litat des del primer pis. Amb pintura plàstica i una part de l'obra sobre vidre, ha donat més importància a elements i situacions quotidianes. Las manos de un hombre pagés que refleja el mercado porque es lo que vendemos, cogido con las manos y el sacrificio también que se hace. És un reconeixement necessari al sector primari i als productes d'aquí. Sí que tenemos que apostar por el pequeño comercio. Està bé que qualsevol cosa recordi el sector primari. Una iniciativa que dona més vida al mercat de l'Olivar i contribueix a enfortir la identitat local.